Barcelona és una ciutat de pau. Crec que ho sabeu, no només perquè ho haguem proclamat des de les institucions, sinó un cop més perquè aquesta ciutat s'ha mobilitzat moltes vegades de forma massiva contra les guerres, pels drets humans, per les llibertats. És una ciutat també solidària, és una ciutat que mira el món i que li preocupa la vulneració de drets i de llibertats allà on es produeixin, no només a casa nostra. I és una ciutat també que té cura i que vol tenir cura de la seva memòria històrica i que assumeix la responsabilitat de reparar les injustícies del passat. Perquè, com diu el poema de Màrius Torres, jo vull la pau, però no vull l'oblit.